per nosaltres, més que mai, les eleccions, la data de les eleccions no era l'element més important. El més important era el debat, cap a on girem a Catalunya. I si girem cap a l'esquerra o girem cap a la dreta, si tornem enrere o tirem endavant. I nosaltres creiem que aquestes eleccions són excepcionals, perquè estem en crisi econòmica com mai, en crisi institucional, i que per tant en juguem molt. I no valen les solucions velles, el que cal és que no tornem enrere, que tirem endavant i que tirem endavant sortint de la crisi amb solucions justes, solidàries, sostenibles, fent de la crisi una prioritat, però fent de la sortida justa, solidària i sostenible també un horitzó i un camí. I aquest és l'element distintiu d'Iniciativa Verds i d'Esquerra Unida en aquest context. Nosaltres aspirem a que hi hagi aquesta sortida d'esquerres i aspirem a més a tenir un full de ruta a nivell nacional, amb ambició nacional, que no accepti la imposició del Constitucional, però que entengui a la vegada que hem d'avançar i hem d'avançar tant social com nacionalment lluny, però de forma cohesionada. Per últim, dir que òbviament, ja tenim la data de les eleccions i això suposarà que ja tinc data de caducitat. Fins a un determinat moment podré estar a Madrid. Crec que aquest moment el valorarem els propers dies, però en tot cas serà abans de la data de les eleccions per poder-me incorporar plenament a la campanya electoral.